vols practicar una estona el llançat a ritme de trotacat, fes 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Vinga, som-hi, 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Un projecte de pesca fluvial responsable i col·laborativa que està orientat a gent jove com tu. Això és trotacat. Seguim practicant. 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Educació mediambiental, agents socials i entitats, difusió i divulgació, això és trotacat. I tornem-hi. 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Foment de la pesca esportiva responsable, programa d'accions i d'objectius amb beneficis socials i ambientals, això és trotacat. Seguim practicant. 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Un projecte de pesca fluvial responsable i col·laborativa que està orientat a gent jove com tu. Això és trotacat. I seguim. 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. I tornem-hi. 1, 2, 3 i llançat, a ritme de trotacat. I 1, 2, 3 i llançat, això és trotacat. Això és